La funció del Servei de Política Lingüística és una funció que fins ara era molt clara, és a dir, és treballar per el valencià des de i en la Universitat de València. Però ara hem introduït, des de fa uns anys ja, s'hem sumat a la idea del multilingüisme i, per tant, a la idea de que, en realitat, les persones, els universitaris també, van a treballar i viure en un context multilingüe. Cada martes organizamos una noche de lenguas y intercambio aquí y invitamos mucha gente para charlar y beber y hablar sobre un tema. Els tàndems són un intent de posar en contacte persones que volen aprendre una altra llengua. I aleshores el que el Servei de Política Lingüística s'encarrega és de posar en contacte a persones que puguen aportar la seva pròpia llengua, el seu propi idioma a uns altres per a intercanviar aquestes llengües i aquests aprenentatges. Nosaltres sí que focalitzem l'inici dels tàndems en una sèrie de moments, coincidint amb determinades actuacions com el Tastallengües, però en realitat els tàndems és una activitat que està oberta durant tot l'any. Es súper buena práctica para los que estudian inglés, por ejemplo, en las escuelas, pero no tienen este intercambio, este contacto con hablantes nativos, pues lo recomiendo. Serveix per a que tot el món, per a fer aplegar el valencià a la resta de la gent, tant els Erasmus com la gent d'ací, i que n'hi ha una normalització de la llengua tant de la universitat com fora. Es muy útil porque lo importante para aprender un idioma no es solo saber la gramática, sino hablar, desenvolverse en situaciones. Pues además los horarios están muy bien organizados porque a las 7 de la tarde ya no tienes clase ni prácticas ni nada y puedes venir perfectamente. No hay ningún problema. Vamos, que a estas horas estaría durmiendo.